Contemplem en la transfiguració de Jesús l'escena en què els tres apòstols, Pere, Jaume i Joan, queden extasiats per la bellesa del Redemptor. Es transfigurà davant d'ells, els seus vestits es tornaren resplendents. Nosaltres podem extreure avui un missatge que ens anticipa la victòria de la Pasqua. El Crist ha destituït la mort i per mitjà de l'Evangeli ha fet resplendir la llum de la vida i de la immortalitat. Assegura Sant Pau al seu deixeble Timoteu. És el que contemplem plens d'estupor com aleshores els tres apòstols predilectes en aquest episodi en el qual el Crist posa de manifest la seva realitat divina. És bo que en la nostra exercitació quaresmal acollim aquest esclat de sol i de llum en el rostre i en els vestits de Jesús, puig que són una icona meravellosa de la humanitat redimida que ja no es presenta amb la lletjor del pecat, sinó en tota la formosor comunicada per la divinitat a la nostra carn. El benestar de Pere expressa allò que hom sent quan es deixa envair per la gràcia de Déu. L'Esperit Sant transfigura també els sentits dels apòstols i gràcies a això poden veure la glòria divina de l'home Jesús. Ulls transfigurats per veure el que més resplendeix, oïdes transfigurades per escoltar la veu més sublim i vertadera, la del Pare que es complau en el Fill. Tot en el seu conjunt ens resulta massa sorprenent, acostumat sovint com estem a la mediocritat. No és cert que si ens deixéssim tocar pel Senyor, els nostres sentits serien capaços de veure i oir allò que hi ha de més bell i joiós en Déu i en els homes divinitzats per aquell que ha ressuscitat d'entre els morts? L'espiritualitat cristiana, escrit Joan Pau II, es caracteritza pel deure del deixeble de configurar-se cada vegada més plenament al seu mestre, de manera que a través d'una assiduïtat amistosa arribem fins al punt de respirar els seus sentiments. Això serà la nostra pròpia transfiguració i la nostra participació en la glòria del Fill de Déu.